Bon dia, 6 del matí, encara que sigui de dia. Ens anem cap a Nicaragua. Ara estic esperant el meu Uber per anar cap a l'estació de busos i espero que encara quedin bitllets. Ja he baixat de l'Uber, vaig a veure si queden tiquets. Hola, un billete para Nicaragua, para hoy a las 7:30. Ja tenim el bus aquí. Bé, doncs ja hem arribat a la frontera de Costa Rica. Ara anem a sellar la sortida i després anem cap a la Nicaragua. Sellar la sortida de Costa Rica i tornem cap al bus per anar cap a la frontera de Nicaragua ja. I ja som a la frontera de Nicaragua. Ens han passat per com un tub així, ens han desinfectat l'autobús per fora i ara ens han fet baixar. Hem hagut de treure totes les motxilles i tot i suposo que ens ho passaran per uns escàners aquí a l'entrada. Ara vaig a sellar el passaport i fer l'entrada a Nicaragua. Doncs frontera passada, sense gaire problema, de veritat. Simplement han sigut una mica lents, però bueno, no ha estat mal. I perquè us fa la pregunta, el dron no me'l deixaven entrar aquí, així que la meva mare se'l va endur de Costa Rica cap a Espanya i suposo que me l'enviarà més endavant per correu en algun dels pròxims països, perquè Nicaragua no permet drons i no te'l permeten ni guardar ni res. Així que res, me n'he hagut de desfer d'ell i ja està. Ara porto el mando i les bateries, ho han mirat però no m'han dit res, o sigui, no sé, tot bé. Ara res, tornem a l'autobús i seguir el viatge. I després d'un bus infernal que anava ple fins dalt, ens hem estat una hora en el bus. Ja estem a San Juan del Sur. Ara he parat el lloc aquest d'aquí, a demanar-me una mica de menjar. M'he demanat tot això. I a menjar per fi. Són les 6 de la tarda, no he dinat encara. Crec que l'últim que he menjat són uns plàtans a les 8 del matí. Doncs ja estic al hostel. Ara estava descansant una estona, carregant el mòbil i tot, i ja me n'aniré a dormir d'aquí poc, que estic cansat. Al final hem baixat d'autobús al poble i anava amb una noia que també venia al meu hostel, que ens hem conegut al bus. Llavors, bueno, hem agafat el bus junts i tal, no sé què, després hem anat a menjar alguna cosa junts i hem estat esperant a que ens vingués a buscar el xàtel aquest per venir fins aquí al hostel. I res, ja hem vingut, hem fet check-in, jo ara m'he dutxat i he estat descansant una estona i ara ja m'aniré a dormir. Així que vosaltres deixo aquí. Ens veiem demà, a veure què fem en aquesta nova aventura per Nicaragua. Bona nit. Se m'ha oblidat dir que aquest hostel està ple de granotes. No sé si la veureu per aquí. The next day. Bon dia. Anem a esmorzar. Doncs estem aquí llogant una moto, estic amb la Easy i ens hem conegut al hostel i ara ens hem llogat aquesta moto, ens han dit que ens estan posant benzina, l'està traient d'un cotxe aquí al davant i res, ara ens omplirem el dipòsit i ja sortim cap allà i anirem a visitar les platges de per aquí.
Ja hem arribat a Platja Maderes. Ara ens anem a banyar. Hi ha una mica d'onades perquè és una platja de fer surf, però ara toca nedar. Nice! Ens ara hem parat a dinar, hi ha una música increïble aquí. I jo m'he demanat una hamburguesa i ella s'ha demanat uns nachos, mireu el que li han portat. Enormes els nachos, no sé si els podrà acabar. Doncs ara hem acabat de dinar i estem prenent estona al sol aquí darrere. I ara ja m'estic refrescant una mica aquí a la platja i suposo que ja amb la posta de sol ens anirem cap al poble un altre cop. Hem estat aquí de relax, no he gravat molt, però bueno, ja està bé també. Yeah.